Aquest mes he escrit un article en una revista on escric habitualment a Madrid i aquí teniu el link perquè he penjat la traducció al meu blog. Veureu que parlo de l'abundància, parlo del diner i entre moltes altres coses proposo dos reptes. Primer repte, pagar amb alegria, pagar amb goig, pagar amb agraïment. Perquè quan jo pago quelcom que he rebut és una forma de valorar-ho i quan jo valoro el que tinc, m'obro a rebre més. Així que aquesta és una de les dues coses que volia compartir en aquest vídeo. Però la segona, el segon repte, que també surt entre d'altres a l'article, és que acceptis totes les invitacions i tots els regals que et vulguin fer. Et convido a dinar, gràcies. Ja pago jo, oh, que bé, gràcies. Vols un cafè? Sí. Perquè si nosaltres no estem oberts a rebre, tancarem la porta a l'abundància. Aquestes dues reflexions, juntament amb d'altres, a les que trobaràs a l'article que he escrit al meu blog. Si t'interessa el tema de l'abundància des d'una visió global i no màgica, et convido a llegir-lo.